Hola, molt bona nit. Les infraestructures continuen sent notícia. A Sabadell, el que ja va avançar el conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Nadal, en l'acte de presentació de l'allargament dels catalans sobre la segona fase de la Ronda Oest, ja està en marxa. Avui s'ha fet públic que ja s'ha adjudicat per 55 milions d'euros les obres a l'empresa UTE, que serà l'encarregada de la prolongació de la Ronda Oest i la formació d'una calçada lateral de 4 quilòmetres a la C58. Aquestes, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest divendres, 28 de març de 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. Avui al matí s'ha posat en marxa la primera de les 5 oficines d'informació sobre les obres del futur metro de Sabadell. Les oficines distribuïdes en els diferents punts on hi haurà les parades de metro comptaran amb 2 informadors que atendran a les peticions i demandes dels ciutadans. Avui a Terrassa ha tingut lloc la col·locació de la primera pedra dels edificis de protecció oficial promoguts des de l'Ajuntament. Els 2 blocs de pisos tindran sistemes per a l'estalvi energètic, a més d'estar dissenyats sense barreres arquitectòniques. La Cambra de Comerç de Sabadell ha presentat avui el sopar del comerciant que tindrà lloc demà al vespre. D'aquesta manera es pretén posar en marxa totes les activitats programades per aquest any, com ara conferències, tallers i també la 38a entrega de premis d'aparadors. Podríem començar que les infraestructures continuen protagonitzant l'actualitat informativa a Sabadell, el que ja va avançar el conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Nadal, en l'acte de presentació de l'allargament dels catalans sobre la segona fase de la Ronda Oest, ja està en marxa. Avui s'ha fet públic que ja s'ha adjudicat per 55 milions d'euros les obres a l'empresa UTE, que serà l'encarregada de la prolongació de la Ronda Oest i la formació d'una calçada lateral de 4 quilòmetres a la C58. Les infraestructures continuen sent protagonistes a Sabadell. La prolongació de la Ronda Oest ja comença a caminar i la futura línia orbital ferroviària cada vegada està més a prop de ser una realitat. La prolongació de la Ronda Oest, que actualment uneix l'autopista C58 i la Nacional 150, permetrà arribar fins a la carretera de Matadepera, en una longitud d'uns 3 quilòmetres. El nou tram s'iniciarà a la Nacional 150 amb un enllaç a diferents nivells sota la rotonda existent i finalitzarà a la carretera de Matadepera amb un enllaç a nivell. També està previst construir diversos elements com passos superiors i passarel·les per facilitar la mobilitat dels vianants. D'altra banda, les obres inclouran l'eixamplament del tram de la ronda de 2 carrils a 3 per sentit. Tot plegat serà una millora significativa a la fluïdesa del trànsit a Sabadell i de la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes. Ens ajuda les característiques de la urbanització a fer un vial molt integrat en el territori, molt integrat en la ciutat, molt integrat tant per la part de Castellarnau com de Can Lloc i pensant, com es pot veure en les diferents imatges, no només en els vehicles, sinó especialment amb les persones. Paral·lelament, els treballs que GISA ja ha adjudicat per un import de més de 55 milions d'euros a l'empresa UTE també comprenen la formació d'una calçada lateral de 4 quilòmetres a la C58, entre l'enllaç de la B30 i l'actual enllaç de Sabadell Centre-Nord, en sentit Terrassa. D'altra banda, l'Ajuntament de Sabadell ha fet diverses al·legacions per millorar el traçat de la línia orbital ferroviària en el seu pas pel municipi, entre les quals destaquen que la seva construcció no implique efectes superficials sobre el Parc Central del Vallès ni unes condicions incompatibles amb el futur desenvolupament del parc. De la mateixa manera, l'Ajuntament ha proposat que tingui parada a l'estació de Can Lloc i un altre aspecte que també és fonamental. És una nova estació, en aquest cas el Taulí. Sabem que aquesta estació és molt difícil i molt conflictiva. Una estació de tren ha d'estar perfectament anivellat l'estructura de la via, no pot estar en pendent, i aquí està precisament perquè s'hauria d'intervenir sobre la via. Malgrat tot pensem que el Taulí i els serveis sanitaris i tot el que representa la nova xarxa de metro ferroviari seria una oportunitat no descartable d'aprofitar-la en el cas de que es pogués atendre aquesta al·legació, que és construir una estació de Renfe, en aquest cas en el Taulí. En el mateix sentit, també s'ha demanat que s'incorpori entre les previsions d'aquesta gran infraestructura la viabilitat de resoldre el tram comprès entre la sortida de l'estació de Sabadell Sud i el soterrament previst pel Parc Central, a una cota que possibilita les futures connexions a nivell entre el barri de Campomor i la zona de l'aeroport. El també anomenat quart cinturó ferroviari és una de les antigues demandes dels municipis de l'arc metropolità, que connectarà les ciutats de la segona corona i Sabadell amb les localitats del seu entorn. I és que la futura línia orbital significarà un salt qualitatiu per a la mobilitat de la regió i, en especial, dels sistemes urbans que articula i que ha estat reiteradament reclamada des de Sabadell.
I aquest matí l'Ajuntament de Sabadell ha posat en marxa el primer punt d'informació sobre les obres dels catalans. La nova oficina està ubicada a la cantonada entre l'avinguda de Matadepera i el carrer de Posets, al costat de la plaça del Pi. En aquest punt d'informació hi haurà 2 informadors que atendran les demandes ciutadanes al voltant de les obres del futur metro de la ciutat. Un total de 5 punts d'informació de l'oficina de metro es posaran en marxa a la ciutat per tal que els ciutadans de Sabadell puguin fer les consultes que creguin oportunes sobre les obres d'allargament dels catalans i tinguin accés a tota la informació. És un punt d'informació que estarà durant tot el procés d'obres d'aquí, tant la tuneladora com de l'estació. És un punt d'informació en el que tots els ciutadans, especialment de l'entorn de l'estació, del nord de Sabadell, podran acostar-se a recollir informació, a preguntar, a traslladar preocupacions, fins i tot a traslladar-nos algun problema que pugui sorgir en el recorregut de la construcció de les obres en què afecten la part nord de la nostra ciutat, i podran disposar també de la informació de com avancen les obres, i aquí podran també tenir un punt de contacte directe amb l'Ajuntament. Els punts d'informació disposaran de 2 informadors que atendran les demandes dels ciutadans. L'horari d'atenció al públic serà de dilluns a divendres de 10 a 1 i de 5 a 8 de la tarda, i els dissabtes romandrà obert d'11 a 1 i de 5 a 8 de la tarda. Els informadors també recorreran regularment als barris afectats per tal de copsar quines són les inquietuds dels veïns. Tindrem una base de dates, doncs qualsevol pregunta que tinguin apuntarem el nom, el telèfon i així passarem i trucarem en el moment que tinguem la informació a qualsevol persona que sigui indicada. D'aquesta manera, al llarg dels propers dies s'aniran posant en marxa altres 4 oficines que s'encarregaran d'atendre les consultes dels ciutadans, així com de recollir els suggeriments dels veïns al voltant de les obres. Els nous punts d'informació estaran situats a la Concòrdia, a la cruïlla del carrer Pi, Maragall i l'Eix Macià, a la Palassa del Pedregar i a Can Marcet, coincidint així amb les properes 5 noves estacions. D'altra banda, els ciutadans també podran realitzar les seves consultes a través del Servei Municipal 010, així com visitant la pàgina web www.metrosabadell.cat. D'aquesta manera, l'Ajuntament traslladarà totes les qüestions que ho requereixin a la Generalitat de Catalunya. I precisament d'infraestructures van parlar ahir al vespre tots els grups municipals en un debat organitzat per la FAP, la Federació d'Associacions de Veïns de Sabadell. En aquest sentit, els partits polítics municipals van donar la seva opinió en aquesta matèria i es van posicionar més concretament pel que fa al document presentat per l'equip de govern a finals de l'any passat, on es dibuixava com havien de ser les futures infraestructures viàries i ferroviàries de la ciutat de Sabadell. El debat sobre infraestructures organitzat per la Federació d'Associacions de Veïns, la FAP, es va reprendre ahir amb la participació, en aquest cas, de tots els grups polítics municipals. Els portaveus de tots els partits amb representació política a la ciutat van manifestar quina és la seva posició en matèria d'infraestructures i la seva postura pel que fa al document presentat per l'equip de govern a finals de l'any passat, on es dibuixaven les línies bàsiques de les futures infraestructures viàries i ferroviàries de Sabadell. Nosaltres fem una priorització del que és el sistema verd de la ciutat, del que és el rodal de la ciutat. Per primera vegada l'Ajuntament en un document estableix la importància de preservació d'espais del rodal de la ciutat. En segon punt, fem una priorització sobre les infraestructures ferroviàries, una de les quals està començant el seu traçat, el seu perllongament, la seva construcció en aquests dies. La política sobre infraestructures quina ha de ser? Doncs buscar aquest punt mig. Cal buscar un punt mig en el qual es garanteixi el desenvolupament econòmic i que, per altra banda, es malmeti el menys possible el medi ambient. I crec que aquesta, al final, és les grans discussions de sempre. Coincidim en el 70, 75, 80, quasi del % dels temes que es plantegen, però n'hi ha alguns, evidentment, que són molt importants, d'una gran transcendència, que no coincidim, no? Com és, per exemple, el túnel ferroviari d'Horta. Pensem que aquí hi ha encara moltes incògnites per resoldre. És inviable amb el sistema viari que tenim de comunicacions ferroviàries, carreteres, etc., pensar que Sabadell pot assolir tot aquest creixement. Si no volem assolir el tema d'infraestructures, com alguna formació així ho veu, llavors el que ens hauríem de plantejar és si volem un Sabadell anquilosat, un Sabadell tancat. El que des de l'Entesa plantegem